cançó que anem a fer ara també ens acompanya des de fa més de 25 anys amb nosaltres. I la recorde amb estima perquè és un moment d'universitat. La recorde en el pis d'estudiants, amb Toni. Suposo que s'haurien pelat alguna classe. Sí, segurament. I recorde Toni portar una carta manuscrita del seu avi que li havia escrit. Perquè el seu avi li la donava al seu bisavi. El seu bisavi se la van emportar en la Guerra Civil i el van matar en Gandia. I a partir d'aquesta carta van fer per què? No deixem que torni a passar que per dir llibertat ens puguem matar. Nit freda de desembre i em plora dins del cor pensant en una guerra, brisant per compassió. De sobte sent un tret, matances al carrer, la por d'aquesta guerra per la porta aparegué. I amb la mà dreta alçada i amb l'esquerra amb un fusell, apunta una vida humana disparant de cos obert. No deixem que torni a passar que per dir llibertat ens puguem matar. No deixem que ho tornen a fer, matar famílies innocents.
Toni Mollà a la guitarra.